Bones per a tots. Històricament, el dia d'avui és un dels dies més importants de les falles del Cira. Un dia en què la Junta Local Fallera premia els fallers i les falleres que durant molts anys estan treballant dins i fora de les seues falles. Unes falles conegudes com la segona potència fallera, fet que el passat mes d'octubre va quedar més que demostrat que mai, al rebre la visita de milers de persones que es desplaçaren fins al Cira per conèixer les nostres falles. Però la marca Falles del Cira ha sigut possible gràcies al treball incansable de tantes persones que, com els recompensats d'avui, han dedicat part del seu temps a treballar de valent per engrandir la nostra festa. Fa apenas 2 anys, la Flama d'Or i Multa era lliurada als fallers en un acte com el d'avui, però són tantes les recompenses que es concedissin que es va decidir que la Flama d'Or i Multa seria entregada als fallers mitjançant les seues comissions. Vos demano a tots els presidents que trasladeu la més sincera enhorabona a tots els recompensats amb la Flama d'Or i Multa, ja que no podem realitzar-ho en el mateix acte conjunt. Estic segur que el seu treball serà de nou recompensat dins d'uns anys, al igual que avui ha sigut recompensat en el dia d'avui les 22 fallers i falleres que acaben de rebre la Flama d'Or i Multa en brillants. La meva més sincera enhorabona a totes i a tots ells. Sense la vostra labor no podríem haver aconseguit tot el que hem aconseguit. Per aquest motiu, en nom de la Junta Local Fallera del Cira, són paraules d'agraïment per a vosaltres i vos demanem que continueu treballant en les vostres comissions per ajudar a mantenir l'essència fallera dels més joves. I al poder ser que es mostreu, fer falla no és fàcil, però si cada faller posa de la seva part, les comissions tiren endavant. Però sobretot, ensenyeu-los a respectar les tradicions de la falla i del seu poble. A tots els familiars que heu recollit de recompensa del pòstum, sol dir-vos que ens sentiu molt orgullosos d'estar avui així, per a recollir el reconeixement a la seva llavor, que servirà per a recordar-los en les seues respectives condicions. Sempre he dit que si una cosa bona tenen les falles és que sempre les vivim i tenim en compte el seu passat, el seu present i el seu futur. Quin millor exemple que el llibre de falla, en el que guardem de per vida el nom de cada fallera i de cada faller sensat per a recordar-nos sempre. És un orgull per a mi que la Junta Local Fallera, durant la nova legislatura, s'hagi concedit la Flama de Platí. Enhorabona a Amadeu Pous i a Juan Vivas perquè acabeu de rebre la màxima recompensa de les falles del Cira. Gràcies per la vostra dedicació i compromís de per vida. A la falla Caminou, som un gran exemple per a tots nosaltres i espero que els fallers i falleres de la vostra comissió posen en valor tot el que heu treballat per la festa. El millor aplaudiment per a ells. El Liam Gallà, faller de Sant Pau. He d'agrair-li la magnífica conducció d'aquest acte, que tinc entès que li feia molta il·lusió conduir, i ho ha fet amb magnífica lectura dels historials fallers de tots els recompensats. A tots els directius de la Junta Local Fallera, els que han reconegut la vostra dedicació i símbol de pertinença a aquesta entitat, no sempre respetada i estimada. Vos dono les gràcies perquè, a pesar de tot, ahí esteu, treballant, any darrere d'any, per totes les falles del Cira. És per això que públicament vull agrair-vos el vostre esforç i dedicació al llarg dels últims 5 anys i, sobretot, ressaltar la vostra en esta època tan convulsa en què s'ha tocat viure. Tots sols em queda dir-vos a totes les falleres i fallers en actiu que la verdadera recompensa al vostre treball la trobem cada any en els monuments que plantem als carrers, en la música que ambientem els barris d'alegria, en el soroll i l'olor de la pólvora de les tràquees i en la cara de felicitat dels més minuts que, sense dubte, són el futur de la festa fallera del Cira. Moltes gràcies per la seva atenció i visquen per sempre les falles del Cira.